ens diu la història d'un vell poble que ja habitava un monstre fa molts anys. Diu el que treia foc per les orelles, per la boca, pel nas i pels queixals. És el Momon, el monstre de Banyoles, que m'anomenen que menja bones persones. Oh, tant! És el Momon, el monstre de Banyoles. Una per dia sense fer tarabassai. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous de tres en tres. Els cavallers a més volien brega, se'ls entrapava com qui no menja res. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamamant, que menjava persones. Oi tant! És el Momon, el monstre de Banyoles. Una per dia sense fer tarabastall. I la gent de tota la contrada, un pacte amb gràcia, amb ells varen signar, donant-li cols, patates i albergínies. Perquè aquell monstre es tornés vegetarià. Aquestes convivències per nosaltres han estat genials, divertides, interessants, exploratives, mullades, molt verdes, conèixer companys, creatives, en definitiva, espectaculars! És el Momon, el monstre de Banyoles.